La façana de l'antic Ajuntament de Mollet per una estona ha canviat la seva imatge i s'ha transformat gràcies al videomapping que s'hi ha projectat. Jocs de colors, llums i efectes sonors configuren aquest art visual. Un espectacle que en aquesta ocasió també tenia música i veu en directe. El muntatge Els desitjos de Marie és un treball del dissenyador molletà Cito Ruiz que ha comptat amb la participació dels artistes Melody Guimard, Laura Marchal, Martí Corbera i Marco Domenichetti. Les animacions han permès crear una història que vol fer reflexionar el públic sobre el consumisme que marca les festes de Nadal. Cito Ruiz vol reivindicar els valors com el companyerisme, entre d'altres. Bueno, la història l'hem creat la Melody i jo a partir de la nostra vivència del Nadal. No, no volem un Nadal tan materialista, ¿vale? I a partir de, pues, de les emocions que vivim a la vida, pues, una mica transmetre la nostra pròpia història. De que vivim en un món capitalista i bàsicament que no volem que sigui lo important que a la vida, no? Que no, que lo important no són els regals, sinó que hi ha unes altres coses molt més importants, no? A la vida. Les projeccions del videomapping s'han pogut seguir a través de 3 sessions programades. Aquesta proposta forma part de la programació de les activitats nadalenques de la ciutat.